Ja fa un temps que la planta de Zoetis de la Garrotxa ha posat en marxa un projecte de responsabilitat social que, sota el nom 100 dies sense accidents, dona 1.100 euros a l'entitat que triïn els treballadors cada cop que l'empresa arriba als 100 dies sense accidents dins el recinte. Per cada dia sense accidents de més, l'empresa suma un euro a la xifra i en aquesta ocasió s'han sumat 1.200 euros. En la votació dels treballadors per a la donació dels diners, la iniciativa social més votada va ser un projecte d'alimentació infantil de producte fresc, majoritàriament carn i peix, per a nens i nenes que durant el període lectiu mengen equilibradament a través de menjadors escolars, però que en temps de vacances les famílies no els poden donar una alimentació sana i equilibrada. D'aquesta manera, a través de l'Aliança Humanitària de la Creu Roja Garrotxa, es podrà arribar a prop de 30 infants durant les vacances de Nadal.